Els valencians no sabem fer festa sense música. Era l'any 2000, quan una colla d'amics que ens havien llogat una caseta rural a Vallibona passaven les nits d'agost sonant i cantant balls tradicionals per divertir-nos. Per a molts era la primera vegada que feien servir esta música per a gaudir-la i no per a exhibir-la. Els veïns d'este poble dels Ports, que ens havien sentit cada nit, van convidar-nos l'últim dia al sopar de festes i ens van demanar que tocàrem al carrer. Eixa nit van comprendre que la nostra música era una música de completa actualitat i que, a banda dels entaulats i teatres, calia tornar als carrers, a les festes, als sopars. Eixe setembre van començar a reunir-nos per a fer ballades i festa. Havia nascut la Colla Brials. Era temps de desempolsegar les espardenyes i fer allò que havien promès als nostres informants, continuar la tradició. Vam viatjar amunt i avall, vam preguntar, vam enregistrar els nostres majors, vam aprendre maneres de sonar i de ballar i vam descobrir el valor de la música tradicional viva i ben viva. I així ens teniu. Ho volem tot i no renunciem a res. Volem sonar i cantar als entaulats, però també als carrers i places, a peu pla, al costat de la nostra gent. Thank you.
Vall de Contes és una joia que encara podem gaudir viva i ben viva a les comarques centrals on s'ha conservat des de les danses. És un ball de prestigi on cada parella competeix per mostrar la mudança més lluïdora. Al retiro, compañero. Les lliçons de mans d'un bon mestre asseguraven i asseguren unes passades acurades i vistoses. Saliendo de cara del bailador, saltando dos brincos cara del bailador y quedando separado con la cama izquierda un poco fuera y ajuntándola en la derecha encregullando los pies dos veces, volviéndose en contra del bailador ahora y saltando un brinco al aire. Havien conegut al tío Cardero, el darrer mestre de ball de comptes a Énguera, qui ens va parlar de boleros i fandangos, de mestres de ball que cobraven per ensenyar i de parellers que pagaven per saber una passada nova ben diferent a la dels altres. La colla Brials es va preguntar llavors si és un ball de lluïment personal. Quin sentit té ballar tots alhora la mateixa passada?
El Maestrat, parlar de festes, parlar de voreo. Músics i cantadors, al voltant d'un barral de vi, acompanyen els balladors que passen la vetllada combinant seguidilles, cota i fandango. Gràcies a Carles Pitarc van conèixer que a Culla la nostra música no era passat, sinó present. Més tard coneguèrem Atzeneta, Benafigos, Vistabella, Vilafranca, Benassal. Però el tresor no està a trobar-nos amb passos i melodies, sinó amb una gran família que es reuneix en cada voreo. Des del principi, la colla Brials intenta emular estos voreos i animar la gent que balle de manera espontània i lúdica. I així no estem a soles. Hem de felicitar als amics de Ramell per haver-nos convidat diverses vegades a la seua trobada de rondes al Maestrat, on la gent s'engresca amb els balls en rogle, en renc, en quadre. Thank you.
nostres inicis van col·laborar uns anys com a sonadors en el grup Alacant. Gràcies als germans Flores vam conèixer de primera mà la música viva en les terres del sud valencià. Visitarem Callosa, el Verdegàs, Mutxamel, Sant Gabriel, el Candells, i amb ells van gravar les primeres cançons per al disc Sons de Mitjorn. I al País de les Palmeres trobem dos perles ben importants en la nostra tradició. Una, la malaguenya, tan viva, tan alegre. I l'altra, una rara pervivència de les nostres músiques més antigues, el fandango. Alerta però, no qualsevol fandango, el fandango arcaic, que encara que en algunes comarques valencianes compartix el nom amb l'anterior, és ben diferent de malaguenyes i balls de luz. L'any 2001, com a grata sorpresa, vam adonar-nos que al sud també hi havia de tan bojos com nosaltres. Van conèixer els amics de Sagueta Nova de Villar i han tingut la fortuna d'haver participat en diverses ocasions en el seu interessant aplec de rondalles, així com en alguna de les seues mostres.
La colla Vials començà a reunir-se, ara fa 10 anys, a Xirivella. Però ben prompte vam traslladar-nos cap al Daire, al caliu de l'amistat d'un grup de bona gent, i així vam fer el nostre tiró. Així hem covat els nostres projectes i així hem vist com els nostres pollets passaven el vol. A banda de 3 discos gravats en col·laboració en altres grups valencians, la colla Vials ha enregistrat 3 discos més dedicats monogràficament a la comarca de la Canana. Ha estat tot un repte donar a conèixer unes terres desconegudes musicalment per als aficionats. Avui fem 10 anys i sembla que va ser ahir quan vam començar. En este viatge han sigut molts els amics que hem trobat i molt del suport que hem rebut. Sense aquesta gent, la colla Vials no hauria pogut fer tant de camí. Avui és dia de felicitacions, però sobretot d'agraïment. I en primer lloc, gràcies a l'Ajuntament d'Aldaia, que ens han acollit en les dependències del Centre Cultural Matilde Salvador, o podem reunir-nos cada setmana a fer allò que tant se'ns agrada, tocar, cantar i ballar. D'igual manera, volem agrair la seva bona disposició per haver-nos facilitat sempre els seus teatres, tant el del Mercat com este magnífic Tama, per als nostres actes més formals. És per això que, en representació de tota Aldaia, a la que estem tan agraïts, demana la presència de la senyora Empar Navarro, la nostra alcaldessa, per a qui demani un fort aplaudiment. Estiguin així presents
per a, jo crec que per a fer rellevància en aquesta celebració. I bueno, pues, molta agraïda per el cant que m'heu oferit, perquè la veritat ha sigut una sorpresa molt agradable. Comentaven, com diem així, estàvem en aquest espai per a nosaltres molt important, per al poble d'Aldaia, per a la ciutadania d'Aldaia, com és el tema, que molts sacrificis els ha costat per a tindre-ho, però sobretot està per a la disposició de les persones, per a la disposició dels col·lectius, per a la disposició de fer cultura, perquè la cultura, jo crec, que com diu la seva placa ahir a l'entrada, pues, la cultura, pues, és llibertat, perquè la cultura ens fa més lliures, ens fa més crítics i ens dona oportunitats de pensar d'una manera més crítica i, per tant, més lliure. Jo sol sumar-me a aquesta celebració, agrair-vos. Jo no crec que tant nosaltres, vosaltres vull agrair-nos a nosaltres, sinó nosaltres a vosaltres, per haver estat així, per estar així, per oferir-vos, per ampliar les nostres mires i ensenyar-nos els balls, la nostra cultura, com a senyal d'identitat nostra. Jo sol es demane a tots vosaltres que tingueu anys i més anys i més anys, que nosaltres estiguem així, que nosaltres puguem ajudar-vos, que teniu les portes obertes dels espais municipals, dels edificis i de les persones tècnics que estan darrere dels llocs que no es veuen però són imprescindibles, que estan a la vostra disposició per a que continueu treballant com esteu treballant. I jo, pues, un desig al públic en general, a la ciutadania d'Aldaia i a tots, que moltes vegades parlem de València, parlem de les nostres senyes d'identitat, parlem de la cultura valenciana, de les tradicions, i això és cultura valenciana, són tradicions, són senyes d'identitat i tenim que aprendre-les. I jo desitge que, a més de fer-ho, ensenyar-ho, estimar-ho, pues que també, com heu dit vosaltres molt bé, que aquestes danses, aquesta música, aquesta cultura estigui al carrer, que fa falta que estigui al carrer perquè tots s'integren de la nostra cultura. Moltes gràcies, feliç aniversari i que esperem celebrar-ho 10 anys més a Cintama. Moltes gràcies per les teves paraules, en part, com tu sempre ens acompanyes en cada un dels nostres actes i fins i tot t'animes a ballar la cota amb nosaltres, volem recordar-te, donar-te este ramí de flors com una mostra d'agraïment i, naturalment, agrair-te la teua col·laboració sempre en la Colla Rial. Estem molt agraïts a este poble d'Aldaia i avui també volem retre un reconeixement públic i col·lectiu a dos aldaiers que han destacat pel seu important treball en el món de la cultura tradicional valenciana. A banda de bons amics, són uns autèntics mestres i gràcies a ells hem après que el folclore és alguna cosa més que vestits, músiques i balls. És l'ànima d'un poble, és l'ànima del nostre poble. En un món cada dia més globalitzat, els valencians i valencianes necessitem reconèixer-nos en uns referents culturals clars i definits que ens identifiquen com a col·lectivitat. I així la tradició és ben important. Necessitem saber què hem sigut, no per a fer arqueologia folclòrica, sinó per a consolidar la nostra identitat i encarar l'esdevenidor. Amb un peu en el passat i en un altre en el futur, tenim l'equilibri assegurat. Per tot això que acabem de dir, volem fer una menció especial a Vicent Ferrandis, especialista reconegut en els estudis de la nostra indumentària tradicional, i a Carles Pitar, doctor en etnomusicologia i investigador rigorós de les nostres músiques més creades. Demane que tots dos, Vicent està malalt, perquè és que ja l'any, mig, vostè també no es pot tindre, però està la seva dona Paqui, per favor, puja. I Carles, amic i mestre nostres, que pugen a aquest escenari per a compartir aquest dia de celebració. Un fort aplaudiment per a tots. Thank you.
Maria Carles el nostre agraïment per la seva col·laboració i, com no, molt especialment per tot el seu treball callat però rigorós. A finals del segle XVIII i en el primer terç del segle XIX, als entaulats de tota Espanya, les cantants líriques popularitzaren tota classe de seguidilles i tonadilles. Les classes benestants, que s'havien apuntat al casticisme com a reacció patriòtica davant de les noves modes externes, contractaven els serveis de ballarins i músics per a les seues festes. Se'ns fa difícil imaginar que la nostra aristocràcia va ballar aquestes peces, com sovint sentim quan es parla del bolero, però sí que va potenciar la difusió d'estos gèneres. Els compositors cultes s'afanyaren a omplir els espectacles de boleres, manxegues, tiranes, polos i tota classe de tonadilles. El poble pla, com tantes altres vegades, es va limitar a imitar els gustos de les classes altes. La música de la tirana del tripitri la trobem replegada a Russafa i es fa també servir a les danses de Carpesa. El bolero és de sobres conegut i en conservem molts exemples. Potser més desconeguda serà esta versió replegada pel professor Martínez Torner amb el nom de Bolero Pla de València i que els nostres amics del grup de danses de Morvedre van tindre l'encert de tornar a traure a la llum. Thank you.
El més modern dels gèneres de ball solt és la cota, que amb la seva expansió al segle XIX arraconà els altres anteriors. És abundantíssima a les comarques valencianes, on sovint s'interpreta amb tonades cantades. La Colla Brials ha reivindicat des dels seus inicis este gènere, considerat, per alguns aficionats, com a gènere de segona categoria. I és que trobem riques i variades melodies, distints acompanyaments, on es combinen colpejats i raspis de guitarra. Gràcies al treball de camp de Carles Pitarch, hem pogut conèixer que la cota era habitual als pobles de l'Horta de València, com ara la variant que sentiran replegada al poble d'Aldaia. Thank you.
quadres de balls populars de principis del segle XX van ajudar a definir un estereotip d'allò valencià i en feren difusió. El cant de les valencianes, que havia nascut per a les rondes, s'escampà per diverses comarques, fins i tot com a ball. Fa quasi 20 anys, el grup de restauració de València recuperà un ball de l'U arreplegat per Fermín Pardo al Almussafes. Es tracta d'un ball basat en una melodia antiga i arranjat per les monitores de secció femenina per ensenyar-lo en les colònies de xiquetes. Les valencianes de l'1 i 12 eren ballades a l'Horta de València com a ball de 5. A Torrent, per exemple, el mestre Mascarilla ballava en els saraus amb 4 de les seues millors alumnes i amb molts altres quadres de ball van aprofitar aquesta estructura per bastir el ball conegut com a despullaeta. Les valencianes de l'1 i 2, que sovint han sigut confoses amb la cota valenciana, solien ballar-se amb l'estructura coneguda com a fandangar. Els cantadors executaven el cant mentre les parelles competien per fer mudances de ball, anomenades en l'Horta de València, diferències, i que eren apreses a les escoles dels mestres Mascarilla, Vicent, Porta, Caldereta i altres.
Thank you.
ha arribat el moment de concloure, amics i amigues. Volem donar les gràcies a la gent que ha participat en la nostra festa. Estem ben agraïts de poder comptar amb el bo i millor del nostre folklore, amb tota esta gent que s'ha acompanyat avui des de diverses comarques del territori valencià. Cada dia nos fan 10 anys i avui, en este meravellós escenari del Tama, volíem fer alguna cosa diferent i especial. Hem jugat a ser un quadre de ball. Per això, moltes gràcies als qui ens heu acompanyat des de les butaques. Esperem tornar a veure-vos pronte, però això sí, el nostre hàbitat natural, que són els bureos, els saraus i les festes, on nosaltres sonarem i vosaltres podreu gaudir de la festa des de dins. I com hem fet des de fa 10 anys, us convidem, ara i ací, a eixir a ballar amb nosaltres la cota de la Vespra del Cristo, eixa cota d'Aldaia en què sempre acabem les nostres festes, perquè vosaltres també sou la Colla Brials.
Hey.